El projecte i4Water desenvolupa un bessó digital per optimitzar l'ús de l'aigua a l'agricultura de regadiu a la zona de la Segarra-Garrigues, a Lleida. Coordinat per diversos grups de recerca de la UPC, el projecte permet estimar amb precisió el consum d'aigua, afavorint estalvis i millorant la sostenibilitat del reg agrícola. El bessó digital es realitza a la cooperativa d'Ivars i també a la cooperativa de Bell-lloc. El projecte i4Water el que tracta és d'entrenar models de machine learning, d'intel·ligència artificial, per estimar la humitat que tenim en superfície, però també en profunditat, entre 10-40 centímetres i entre 40 i 100 centímetres, no només a l'edat actual, sinó fins a 14 dies vista. De tal manera que l'agricultor pugui fer una planificació més intel·ligent del reg i fer un millor ús dels recursos hídrics. La idea final és fer servir una tècnica que es diu el bessó digital, o el Digital Twin, que consisteix en un modelat d'un camp on tu li pots especificar quin tipus de conreu tens i on el tens i quin tipus de dades estàs tenint en general, que poden ser l'aigua que estàs utilitzant per regar, l'aigua excedent que en surt del camp, dades d'humitat del sòl que pots tenir amb sondes o dades d'humitat que extreus utilitzant altres tècniques que poden ser per satèl·lit. I al final totes aquestes dades les agreguem i les passem per un model on al final l'objectiu és poder diferenciar el moment òptim de reg o el punt òptim de reg. Per aconseguir aquestes dades s'utilitzen sensors d'humitat al camp, imatges que provenen directament de satèl·lits i dades de georadar. Aquest georadar pot estar instal·lat sobre un robot autònom que recorre el camp o a través d'un radar de majors dimensions. Aquest és un instrument que emet radiació en diferents bandes de freqüència, diferents polaritzacions, i a base d'aquesta informació es pot obtenir paràmetres de la humitat del terreny en superfície i de la vegetació. Nosotros trabajamos con datos de distintos satélites, por ejemplo de SMOS, y lo que intentamos hacer es mejorar la resolución de los mapas de humedad que proporcionan estos satélites. Entonces, este satélite en concreto proporciona mapas de humedad a 40 kilómetros y lo que intentamos hacer es mejorar su resolución combinando esta información con otros satélites. També utilitzem sondes d'humitat per tal de detectar a diferents profunditats del terra com d'humit està en diferents profunditats, i això ens permet saber si el regadiu en el camp de conreu és òptim segons el tamany de profunditat de les arrels del tipus de conreu que hi hagi o si és més escaig. El que estem fent és prendre mesures a diferents profunditats. Després, aquestes mesures ens ajudaran per un costat a validar els nostres mapes d'alta resolució, que estem tenint a 60 metres o més, inclús podríem arribar a 20, i per un costat ens serveix per validar aquests mapes i després aquests mapes podem també desenvolupar models que ens ajudin a inferir la humitat que nosaltres tenim aquí a aquesta capa superficial a nivells més baixos, de més profunditat. Fem un procés que es diu de downscaling, de convertir el píxel gros, que és uns 40 quilòmetres, en píxels més petits, i aquesta és la informació d'entrada. És a dir, ja no tenim les sondes, tenim la informació del satèl·lit i a partir d'allà anem propagant en fondària i amb el temps, a partir de la informació meteorològica. El projecte i4Water el que volem és mesclar totes aquestes dades òptiques, dades de radiometria, potser dades de radar, juntar amb dades terrenes per tenir un model complex però atacable i que ens pugui donar els paràmetres que nosaltres volem estimar. Totes aquestes tècniques, al final, l'objectiu és que ens permetin optimitzar aquest procés de regadiu i de recol·lecció dels aliments i així malbaratar menys recursos. Venimos de una época de sequía donde realmente los cultivos tradicionales se han visto comprometidos, ¿no? Este hecho ha provocado una vuelta a la preocupación de que el agua es un bien escaso, que obligará probablemente a modernizar los sistemas de riego que tenemos en esta zona y probablemente en toda Catalunya i en Espanya, ¿no? Sobretot en aquestes zones de regadiu, que es regava molt, mira, ara tinc aigua i l'aprofito i segur que l'utilitzo perquè és el moment que tinc. Ajudarà a gestionar millor quan tenim que regar, quan no tenim que regar, i per tant jo crec que és una cosa important, sobretot ara que jo crec que cada vegada serà un recurs més
és deficitari, l'aigua, i per tant es tindrà que gestionar més intel·ligentment. El tema de la digitalització dels regadius és una estratègia de futur, d'un futur bastant present, que hem de caminar cap allà per poder ser una mica més resilient enfront als períodes de sequera. Ens connectem, universitat, investigadors, empresa, agricultor, i que contribuïm a fer aquesta xarxa que és tan important perquè les investigacions que estem duent a terme en els centres de recerca i en les universitats realment siguin una ajuda directa per sector productiu, en aquest cas per sector agroalimentari. Doncs justament vam començar el projecte AgriXcels ara fa cosa de mig any, i el que estem fent és tots els resultats de i4Water els estem d'alguna manera fent-los operacionals dintre d'AgriXcels, de tal manera que serà una capa més d'informació que es podrà afegir a d'altres, com de temperatura, algun índex de vegetació, conreus i demés, de tal manera que es pugui fer un ús per la comunitat. És a dir, que no és un projecte d'aquells que deixem al calaix i fem un paper, sinó que serveixi als agricultors o també a les administracions per fer una millor planificació dels recursos hídrics.